minuts. Alguns ja han començat les vacances d'estiu, d'altres estan just a punt de començar-les. L'estiu és, de fet, una època de desconnexió, de relax, ja ho sabem, és una època per baixar els nostres bioritmes i així poder dormir més, Margalida. Sí, però és realment així? És possible, en temps de vacances, poder dormir més sense que un WhatsApp ens desperti? Quina part de culpa té en tot això el capitalisme? La resposta la té el nostre home dels pensaments, el nostre home del sapere aude, que nosaltres, que el periodista i filòleg clàssic. Toni Gené, com estàs? Bé, amb ganes de vacances. I de desconnectar total, no? Sí, perquè avui és el darrer Sapere Aude de la temporada. Número 131. Ja en duim 131. 3 temporades. Mare meva. Per favor, mare meva. Enhorabona, Toni Gené. Sí. Necessites una pausa, necessites un descans. No? Sí, perquè amb aquest ritme el problema és que no sé si sabré desconnectar, no? Perquè a mi m'acosta desconnectar. Ets un home del teu segle i no ets millennial, però gairebé, te veus obligat, clar. Però clar, això és un problema que no només el tenc jo, perquè és un problema que afecta molta de gent perquè vivim, atenció, a l'era 24/7. L'era 24/7. La vida sense pausa, Toni Gené. Sí, sense pausa, non-stop. És un concepte que és de 24/7 que va crear un eminent historiador de l'art de la Universitat de Columbia dels Estats Units, ell nom Jonathan Crary, i amb aquest concepte, amb aquest concepte de 24/7 vol dir que avui el món està obert les 24 hores a 7 dies de la setmana, i és així perquè vivim a l'era de la hiperconnexió en un món que mai no dorm. S'entén, però el nom sona més a resolució judicial que una altra cosa. Home, a mi me sona ben ginera. 24/7, saps? no? 24/7. Sí. A veure, no sé si vos passa, però jo a vegades me despert a les 3 de la matinada i pens, ara tothom deu dormir, no? I tu per què te despertes a les 3 de la matinada? Perquè Tens insomni? Perquè és un home inquiet. Sí. Ah. Perquè, clar, dic, tothom dorm, però m'equivoc, perquè basta que entri a Twitter i el món continua a Twitter. Basta que encenguem la tele i què passa? Trobam les notícies 24 hores. És necessari estar informat a les 3 de la matinada. Home, per una persona que per aventura fa feina de dia i només té el vespre per informar-se, és que, clar, no tothom té el mateix horari que tenim nosaltres, no tothom té un horari de mestre d'escola, Toni Gené. Molt bé, gràcies. Bona Margarida. Abans, quan la gent se despertava a les 3 de la matinada, clar, no hi havia tele, no hi havia ni Twitter, ni Instagram, ni res. Obries la finestra de casa seva i pensaven, l'única persona que ara deu estar fent feina en el poble deu ser el forner. Oh, no, a les 3 de la matinada. Abans el món dormia, però ara no, això ha canviat radicalment. Home, però també, ara jo no és que te vulgui dur a contra, però entres a Twitter i a altres bandes del món no ets a la mateixa hora que aquí. Hi ha gent que aquestes notícies, no? Entres a les 3 del matí a Twitter i efectivament circula. Però que no fa falta, Toni, no te duré jo a contra, que s'insonni t'altera. En el seu moment àlgid, saps? A veure, anem a les zones turístiques i trobam locals oberts de les 24 hores, no? Això és una conseqüència més d'aquest concepte de 24/7 que ha donat nom a un llibre d'aquest autor nord-americà, de Jonathan Crary, i el llibre s'ha traduït en el castellà i és un llibre del 2013 i el subtítol és molt il·lustratiu. Diu El capitalismo al asalto del sueño. Aquest llibre, per tant, parla sobre l'insomni que ha provocat el capitalisme, perquè hem arribat en el súmum que el capitalisme fins i tot mos ha robat el son i la capacitat de somiar mentre dormim, perquè se suposa que quan dormim somiem. Però com que no dormim no podem somiar. Clar, i davant d'aquest panorama tan desolador, jo reivindic poder somiar amb grans cançons com aquesta, Margalida. Charms whenever I want you, all I have to do is dream. Per dormir ja tenim hores, que ara amb aquesta cançó menys si mos pegarà xubec i no convé, Toni Gené. En tot cas, duim vides accelerades. Cada vegada hi ha gent que dorm manco i, per tant, que somia manco en cançons com aquesta que ara sentíem. És tot una pena, una tragèdia, una llàstima. És una llàstima perquè no sé si a vosaltres vos passa, però jo a vegades he arribat a somiar autèntiques pel·lícules de Hollywood. Sí, meravelles. Per favor, i després te despertes i ja no te'n recordes del que has somiat, és que ho has d'apuntar tot d'una. Sí,
En Carlos Garrido sempre diu que has de tenir un bloquet allà damunt el comodí. Quan te desperts, apuntis tot d'una. Mal després no ho entenguis, perquè tal vegada escrius malament, és igual. Crec que una gravadora és una bona idea, també. Però estàs cansat. Encara te tornes a dormir. Bé, el son, abans, era l'únic espai que no estava sota les urpes del capitalisme. Era un espai de llibertat, de viatge, de transgressió, i ara, amb el capitalisme, això ha canviat, perquè el capitalisme ha colonitzat aquest espai de llibertat. Però això és un drama, Toni, això fa por i tot. Bé, ja saps que el món s'acaba, no? I ara amb aquesta calor encara més, ara que som a l'estiu. I avui que va tan a poc. Sí. A veure, sempre s'ha dit que passam un terç de la nostra vida dormint. És molt a poc. Bastant, no? És moltíssim. És moltíssim, però jo trobo que sempre molt falta son. Sí. També. Però això està canviant ara, perquè cada pic hi ha gent que fins i tot pren més cafè per no dormir. No? El cafè, per tant, és el gran aliat del capitalisme que mos vol a ple rendiment i, segons Crary, dins del paradigma global neoliberal, dormir és per a perdedors. Però, clar, els gurús... Això no mos ha d'estranyar que ara els gurús del capitalisme preguin cada dia a Déu perquè faci ploure cafè en el camp. Que ja te vaig venir! Ho fan cantant aquesta gran cançó. Ja ve. Ojalá que llueva café en el campo, que caiga un aguacero de yuca y té, del cielo una harina de queso blanco y al sur una montaña de berro y miel. Tu volies que sonàs en José Luis Guerra. Vinga aquí, calçador, però molt bé, a veure, aquesta és la cançó que cada dia canten a Wall Street amb un Expresso a la mà. No ho crec, No ho crec, però bé. Bé, és que capitalisme... No sé jo si van anar expresso a la mà o duen altres coses per nas. Ho deixarem aquí. El capitalisme no vol que dormim, mos vol productius les 24 hores del dia, 7 dies de la setmana, i aquesta tortura és la que critica Jonathan Crary en el seu llibre. Segons Crary, avui el capitalisme mos té esclavitzats amb les noves tecnologies que, en un principi, mos havien de facilitar la vida. Però la realitat és que s'han convertit en un dels principals enemics nostres perquè mos roben el temps i fan que duguem una vida de non-stop, sense aturada, i això se reflecteix en la falta de son. Per tant, a la nit el món ja no descansa, i Crary ho diu amb aquestes paraules. La vida sense pausa pròpia del capitalisme del segle XXI provoca conflictes que són inseparables de les configuracions del son i de la vigília, de la il·luminació i de l'obscuritat, de la justícia i del terror. La fórmula 24 hores als 7 dies de la setmana serveix per explicar un món on l'activitat, l'acumulació, la producció, les compres o el joc no han de parar mai. Siguem a la feina o al nostre temps lliure, existeix una impossibilitat major de fer una pausa, d'estar desconnectat. La fórmula 24 hores als 7 dies a la setmana significa la imposició a la vida humana d'una duració sense interrupcions, d'un temps homogeni, on el dia i la nit es confonen i on, de fet, el temps ja no passa. El temps ja transcendeix el rellotge. Per tant, segons Crary, ja s'han esvaït les franges horàries, tenim els cicles naturals del dia i de la nit, però ja s'ha difós la frontera entre la vigília, és a dir, estar desperts, i el son. No? Abans tenim clar quin era el nostre horari laboral, però clar, les noves tecnologies han acabat amb aquestes franges horàries i fan que estiguem localitzables les 24 hores. Clar, per això també sempre tenim aquesta sensació de que mai desconnectam. Ben cert. Sí, perquè estem localitzables sempre. Sempre hi ha un WhatsApp, un email que hem de contestar i hauríem de saber fer servir més el mode avió. O desconnectar directament, sí. Sí, però clar, sobretot quan anem a fer la migdiada, no? Què és això? Sí, perdoneu, és que vosaltres no sabeu què és la migdiada, no? En aquestes hores. No me sona. Jo la necessito. El divendres no la faig, però jo generalment... De quina durada? Ets d'aquests de mitja hora clavada o 2 horetes? Mitja hora. Perquè... Si s'allarga un poc és igual, però i ens estiu més que més. No m'arriba a posar el pijama. Amb aquesta calor no me sorprèn. Per cert, jo també la faria si pogués, però clar, com que som aquí, no la podem fer. A veure, les noves tecnologies han alterat els nostres bioritmes, tenim problemes d'insomni perquè cada vespre, abans de dormir, què feim?
estem una bona estona mirant les pantalles dels nostres mòbils, no? I, clar, quan anem al llit, estem sobreestimulats i no mos arribem a dormir, d'aquí ve l'insomni. I antigament obries els ulls a mitjanit, te giraves i te tornaves a dormir, però ara obris els ulls, mires el mòbil, quina hora és, tens una notificació, aprofites per mirar a Twitter, perds 10 minuts i ja has perdut tot el vespre. Però, Toni Gené, arriba el moment de la pregunta quan són les 3:48 minuts. Tu també ets víctima de l'era 24/7? Evidentment. Home, clar que sí. A veure, les pantalles dels nostres mòbils mos recorden que el món ja no dorm, que el món està il·luminat les 24 hores i aposta molt despertam i consultam aquell món, a veure què hi ha allà. Per tant, cada pic és més difícil poder descansar ni en època de vacances. Crary ho diu així. La fórmula 24 hores els 7 dies a la setmana significa que no hi ha intervals de calma, de silenci, de descans o de retir. Igualment important és recalcar que es tracta d'una condició d'exposició i visibilitat permanent, un món il·luminat ininterrompudament en el qual res d'allò íntim pot mantenir-se ocult a l'àmbit privat. Interessant, un món il·luminat ininterrompudament. És així, el món està sempre il·luminat, no? Mos hem convertit en vampirs, ja tenim una societat que treballa les 24 hores, que ja no té horaris vitals, que sempre està connectada. Ja te poses catastrofista. Bé, ja t'hi has posat. Ho és un poc, també. És més pessimista que tu. Bé, escolta, basta que aneu al Japó, i quin és el drama del Japó? La gent mor per un excés de feina i per no dormir, i això té un nom, aquesta epidèmia té un nom, rep el nom de karoshi. Els japonesos, de fet, tenen fama de ser uns addictes a la feina, però clar, és que aquest ritme seu és insostenible. Nosaltres ja serien tots morts. Sí. Sí, són addictes. Ells són addictes a la feina, però també són addictes a les noves tecnologies i d'això ningú ja no se n'escapa. Però la pregunta és per què no volem desconnectar? No volem desconnectar perquè, clar, basta que apaguem 10 minuts el mòbil, després tenim com a mono només de pensar la quantitat de coses que ens estan perdent en aquell moment que passen al món. Sí, allò de me llevaré el correu mentre són de vacances. Tornes i en tens 1001. I dius, i ara com començ a fer net per aquí? Aquests els has de directament no llegir. Però a Twitter sempre vols estar pendent de la novetat, i això té un nom. D'això ja en vàrem parlar fa 3 setmanes. És la síndrome coneguda en anglès com a FOMO, Fear of Missing Out, és a dir, por a perdre's alguna cosa, alguna novetat, no? Això és el mal dels nous temps de la hiperconnexió. En un món que ja no dorm, mos angoixam davant la possibilitat de perdre-nos alguna cosa, i és molt trist. Però, clar, ja sabeu que som pessimistes, però aquest panorama me confirma definitivament que hem iniciat la nostra decadència com a humans, i ho fem amb aquesta gran cançó de Europe. It's the final countdown. The final countdown. És el compte final. La humanitat ja ha iniciat el seu propi compte final per a la seva autodestrucció amb un mòbil a la mà. T'has posat tan pessimista, tan catastrofista, Toni, que me sap com a greu que esteu darrer sap per aude d'aquesta temporada, el número 131, hagi de tu tant de pessimisme damunt. Bé, forma part del meu ADN, ja sabeu, però ja t'apanyaràs. Jo no som pessimista, som un pessimista esperançat. Pot semblar una contradicció, però no és així. Jo no som l'única persona pessimista, perquè qui també ho és un filòsof molt mediàtic, és un pensador coreà, alemany d'adopció, i nom Byung-Chul Han. Ell és autor d'una expressió que m'agrada molt, és la societat del cansament, i té un llibre precisament amb aquest títol. A mi també m'agrada molt aquesta expressió, la societat del cansament. De fet, és com una radiografia molt clara de la societat actual. Sí, perquè Han diu que el sistema capitalista mos ha convertit en màquines d'alt rendiment, i no és casual que abundin expressions com han d'aprofitar el temps, no? El temps, per tant, s'ha convertit en una mercaderia més que han d'aprofitar. I, clar, és un panorama molt trist. Evidentment que vivim sobreexplotats i sembla que estiguem obligats a donar el millor de nosaltres mateixos. El missatge del capitalisme, és clar, sempre ens diuen que tu pots, no? Per això no hem de poder perdre temps, i aquest ritme frenètic, però, no l'aguanta ningú. I Han, l'autor aquest coreà, diu que correm el risc de patir un infart de l'ànima.
Uau, quina expressió més poètica. Infart de l'ànima. Sí, aquest infart de l'ànima se tradueix en forma de depressions, suïcidis i atacs d'ansietat. A mi ara ja m'ha pegat plorera. Sí. Vos ho dic de bon de veres, Només de sentir això, sí, realment, infart de l'ànima. Però, fins ara hem estat parlant aquí tots tres i tenint una millennial a la taula, que tal vegada té un punt de vista més optimista, tant de bo sigui així. Maria, tu realment creus que hi ha tant de motius per la tragèdia i per drama, com diu Antoni Gené? Hombre, jo realment comparteix molt de punts des que ha dit, però bé, tampoc no fa falta ser pessimista, no? Poden ser un poc Però tu positius. ets nascuda a l'era del 24/7. Tu, això d'obert tota la nit, ho has vist sempre? Sí, la veritat és que sí. El que passa que jo no me considero totalment millennial, perquè jo en les xarxes socials no estic molt posada. Mira, un bri d'esperança, Toni Gené. Ella dorm. Jo Un bri dorm, d'esperança. 8 hores. Au. És que jo a la seva edat també era optimista. Però bé, tot arribarà, no passa No res. diguis això. Ara ja cap a llenatge. A veure, jo no vull ser tecnòfob, però està clar que hem de saber gestionar les noves tecnologies per poder dormir més i per poder viure millor, no? Podem seguir, per tant, una de les màximes de l'Oracte de Delfos, és un dels meus lemes, és Meden Agan, res en excés, no? O el que sempre hem dit, entre poc i massa, la mesura passa. No? Com era en grec? Perquè, per si volen fer de pedants. Meden Agan. Meden Agan. Sí, sempre queda Perquè entre poc i massa ja ho has dit molt, però de sobte dius Meden Agan i els deixes a tots. Com deien els grecs. Exacte. Meden Agan. Mira tu, quin regal. A veure, ara que comencem a tenir vacances, hem de saber desconnectar i hem de poder dormir sense que cap WhatsApp mos desperti i també hem de saber avorrir-nos i hem de saber gaudir dels temps i ho podem fer amb aquesta gran cançó de Joan Miquel Oliver. Això era un senyor que era rellotger, arreglava rellotges i també arreglava juguetes i aquest senyor tenia rellotges en observació. I un bon dia va llegir que el temps és relatiu de què? Relatiu amb què? I un bon dia va llegir que el temps és relatiu de què? Relatiu per què? Perquè la velocitat de la llum no canvia dins l'espai en moviment i a l'equació la variable que varia és el temps. Això era un senyor que era rellotger, destrossava rellotges amb un martell, arreglava juguetes. Bé, és el darrer sapreaude de la temporada. Toni, t'he de dir que has acabat. Has acabat la temporada amb la millor cançó que has posat durant tot el curs. Molt bé. Que no és mèrit d'en Joan Miquel Oliver, No. és perjudici de segons quines coses que han sonat aquí. Ja sabeu que jo tinc fama de ser pessimista, però sóc un pessimista realista, no? Sí, això ho dius tu, però bé. A vosaltres vos espantàveu amb aquesta visió meva de pessimista, de la realitat, però I per acabar, a mi m'agradaria contrastar la meva visió apocalíptica amb una visió d'una persona més jove, la practicant Maria, i clar, jo te volia demanar, Maria, si tu has arribat a ser capaç de gestionar tota aquesta voràgina tecnològica com a millennial que ets. Hombre, jo ja ho dic, que he intentat... No tenc Instagram, no tenc Twitter, però sí que és vera que és inevitable. Tenc Facebook, com els predins, però és inevitable que t'enganci tot això. Jo me despert i mires mòbil, i m'aixec i mires mòbil, me'n vaig a dormir i mires mòbil, és així. O sigui, ets anti-xarxes socials. No, tant anti no, però... Que té un equilibri poc. bastant... Està bé aquest equilibri que ha trobat, per Sí, ser tan jove. ets una rara avis, és una excepció, Gràcies. això, perquè la majoria no estan així, no? no, de la gent que t'envolta no hi deu haver molta gent que no tingui... No, faci tant tothom d'ús. me critica i me diu, fet Instagram, fet no sé què, i jo no. I tu no causes. Veus com és un bri d'esperança, Molt bé, Toni? sí, ara m'has fet recuperar la fe en la condició humana. Ara avui dormiràs millor. Feia 131 setmanes que no podia dormir i ara Ana Maria, Justament. el primer dia d'Anna Maria, ha arreglat el darrer d'Antoni Gené. El darrer d'Antoni Gené, Que està bé, això. No és això preciós, no és això extraordinari, Toni Gené. Sí, I doncs sí. celebrem 131 sapereaudes que podeu trobar les 3 temporades, ja ho sabeu, a la plana web de Toni Gené, www.antonigené.com. I què faràs aquest estiu, Toni?
No sé si podré desconnectar. Però bé, alguna cosa farem. Proveu. Deus tenir ja qualque idea per desconnectar. Te'n vas a qualque banda... Alguna cosa farem. Faràs caficos... Sí, però no vol dia. No vol mullar. És que no fa falta fer-ho públic. Ja publicaré per Facebook, si vols. Per Instagram. No siguis A pesat. Twitter és molt actiu, eh? A Twitter sí, però... Tu ets molt actiu allà. Però també per informar. Sí, per informar i per trobar també totes aquestes sapereu des d'aquestes temporades. Molt bon estiu, Toni Gené. Gràcies per tot i fins aviat. Adéu.